Pep Amengual és el pescador més gran de tots els temps. Però ser una llegenda d'un esport minoritari com és la pesca submarina no t'assegura el futur. La font principal d'ingressos de la família Amengual ha estat aquesta botiga, Deportes Amengual, es referent pels amants de la pesca submarina a Mallorca els darrers 27 anys. La pesca submarina és una pesca deportiva i la pesca deportiva està prohibit aquí a Espanya comercialitzar les peces que estàs llevant, o sigui que no se pot viure. Si és bon pescador, que tinguis un bon sponsor, aquest sponsor pues, te paga, diríem, una mensualitat perquè tu puguis practicar aquest esport sense cap mena d'haver de patir per l'economia familiar. Ara, la gran majoria, no, és impossible.